Diada Castellera, la tinguda aquest diumenge 26 de març del 2017 aquí a Esparreguera, a l'antic escorxador situat al carrer de Llobregat, amb la participació dels castellers d'Esparreguera i els castellers de Berga. Aquí us deixem una petita constància del bon ambient viscut al llarg de tota aquesta diada. Molt bé! Molt bé, eh? Sí, sí. Vinga, bon. Sí. Com hi trobes? Mantenim, no és gent res, sobretot.